Bon dia, sóc la Ingrid Canal de DSHR i avui us presento una vacant per a una important empresa del sector gran consum que precisa incorporar a un tècnic de recursos humans júnior per les seves instal·lacions de Girona. Estem buscant una persona que porti un any d'experiència en les àrees d'administració i selecció de personal i disposi de vehicle propi. Si t'interessa participar en el procés de selecció, envia'm el teu currículum a icanal@adeashr.com o a través de la nostra web adeashr.com. Gràcies.